L'Ajuntament de Granollers ha començat els treballs de la renovació de les canonades dels carrers de la Torreta i de Josep Maria Sagarra. Una actuació que té com a objectiu incrementar l'eficiència de la xarxa d'aigua i solucionar les possibles incidències. Precisament amb aquest projecte es preveu la substitució de 200 metres de l'actual canonada de fibrociment per una canonada de fosa dúctil i la renovació de 16 escomeses. Està previst que les obres tinguin una durada aproximada de 5 setmanes, amb una inversió d'uns 83.000 euros. L'Ajuntament de la capital vallesana també està fent altres actuacions de renovació de la xarxa d'aigua potable en altres punts de la ciutat, com la que està en marxa al carrer de Juan de la Cierva, amb una inversió de 353.000 euros, i la que es preveu iniciar al mes de novembre al carrer Isaac Albéniz, amb una inversió de 210.000 euros.